el pic més alt d'aquí. Cataperdís. Perdís. A l'interior conserva un cor de fusta i un retaule dedicat a Sant Semi de la primera meitat del segle XVIII. Estem pujant cap al bosc del Torer i aquí una mica més amunt d'Ordino, un petit llogaret que es diu Segudet, i anem a fer una volta cap a Sornàs, en Salonga, la Cortinada. Mira, aquí enllaçarem amb el GR11. Allà el d'esquí de pal. És el turó aquell del Castell dels Moros. Vaig caure a la tarda